Que estem parlant de qui podrà viure a l'Eixample. Renunciem a que els veïns i veïnes puguin seguir vivint a l'Eixample i que, per tant, només persones amb un nivell adquisitiu molt alt doncs, pugui viure a la ciutat de Barcelona, als barris cèntrics, per exemple. Jo estic molt preocupada perquè ahir va sortir un informe molt important de l'Institut de Recerca Urbana de Barcelona que posava de manifest que el 30% no ha aturat la construcció, que aquest ha sigut un mantra que els promotors i els grans propietaris han anat intentant colar i que alguns se n'han passat. L'aplicació del 30 és molt similar a la que va passar a París. A mi això ja m'ho van dir els càrrecs polítics de París. Quan vam començar a treballar la mesura ens van dir resistiu, al principi faran de tot, paralitzaran, diran que heu parat la construcció, però és una mesura que a llarg termini cau pel seu propi pes. Perquè fixeu-vos, ara París el que està fent, després de quasi 15 anys d'aplicació, està plantejant a pujar-ho al 50%. Si el senyor Collboni tira endavant aquesta reforma, com diu l'informe, perdríem 18.000 pisos protegits assequibles. Estem perdent l'oportunitat de que els promotors, aquests grans propietaris, aquests grans tenidors que faran nou habitatge, no posin preus que la gent puguem pagar. I, per tant, qui pot viure en aquests pisos? Qui pot pagar aquests pisos? Doncs nosaltres creiem que no ens mereixem una ciutat classista, ens mereixem una ciutat diversa.